La nova temporada del Principal arrenca el 4 d'octubre amb la comèdia Laura, que serà la darrera obra de l'actriu menorquina Laura Pons. Precisament les propostes teatrals hi tindran pes específic. Una de les més importants serà Poncia, amb Lolita Flores, però n'hi ha d'altres. Tancam el mes d'octubre amb una de les obres de major èxit de la temporada passada i de la present, La Gramàtica, interpretada magistralment per l'actriu Maria Dánez i l'actor Joaquín Notorio, que arriba gràcies al programa estatal Platea. També gràcies al Platea i amb motiu del Dia Internacional del Flamenc s'ha programat 3 pieces amb els bailadors i coreògraf José Maldonado i Karel Lugo, acompanyats per Chicuelo. En l'àmbit solidari, a la gala Veus per una bona causa, a benefici de la Fundació Clarós, actuarà Joan Manuel Serrat. Tinc un compromís gran amb aquest concert, primer perquè sóc patró d'aquesta fundació, de la Fundació Clarós, després perquè el fan aquí a Ca Meua, a Maó, i després perquè passa en aquest teatre on tanta relació també hi tinc. En dansa al desembre, el Ballet de Barcelona portarà el Principal de Maó al Trencanous de Tchaikovsky. Destacar finalment els concerts solidaris de les més grans àrees d'òpera a benefici de Càritas Menorca i de La vida abans de l'Alzheimer amb Cris Joanico.